El meteoròleg osonenc Manel Dot visitava aquest dilluns el termòmetre i explicava que les pluges dels últims mesos, en comparació a la mateixa època de l'any passat, s'han repartit i no han fet mal, sinó tot el contrari. Han ajudat a començar a recuperar-se. L'any passat va caure més en plan fort i bueno, maig i el juny de l'any passat van ser molt plujosos, però més que aquest any. El juny de l'any passat portàvem 220 litres a Vic. Aquest any en portem 103 o 104, però bueno, pues, ha caigut de diferent manera. No ha plogut cada dia, però ha repartit, i pràcticament des del mes de març ha anat plovent, així de mica en mica, ha anat regant els camps, diguem, no? Vull dir que ha anat molt bé. Al principi, el que és de cara a rius, doncs, no baixaven perquè la terra estava seca i necessitaven els aqüífers havien d'omplir. Jo crec que estan bastant plens ara i ja comença a baixar l'aigua pel riu, sobretot aquestes últimes pluges que va fer un bon cop de riu. Popularment s'ha pres el pantà de Sau com a termòmetre de la sequera. Dot avisava que encara que l'aigua hagi arribat a l'església de Sant Romà, no vol dir que puguem abaixar la guàrdia. Si veus el pantà de Sau ple o mig ple, ja tothom diu que ja s'ha acabat la sequera a nivell de Catalunya, diuen, no pensis. Ja, han vingut gent a filmar, l'altre dia hi havia uns holandesos a filmar, fins i tot sembla que japonesos i tot han vingut. Vull dir que es veu que el pantà de Sau, noi, però és això que dius tu, o el que diu la gent, és que no és un... O sigui, A veure, si estigués al pantà de Susquea de ple i el de Sau, doncs, mig ple, diria tu, collonut, potser sí, seria indicador. De totes maneres, hi ha aigua als dos pantans, que és el que ens convé, que d'un 1% i escaig a passar a un 47%, és molt, vol dir que la banda nord, que no havia plogut, aquesta vegada ho ha fet i bueno, aquests tres últims mesos ha plogut tal com Déu mana i sobretot també les capçaleres dels rius, que era el que ens convenia més també. Pel que fa a l'estiu, Manel Dot pronostica un estiu menys calorós respecte a les temperatures de l'any passat. Tot i així, es poden donar alguns episodis d'onades de calor. Parlem d'aquests dies, que s'acosta també la Festa Major de Vic i d'altres festes majors. En principi, doncs, hi ha una precipitació aquest dissabte. Dijous, divendres, les temperatures són les més altes. Podem, aquests pròxims dies, 30, 32, 33 graus els podem tenir. Però no serà, el que hem tingut aquests últims episodis, aquests últims estius, arribar als 40, 42 graus, almenys de moment no ho marca. Marca que serà amb temperatures doncs, més les que toquen, els 30, 32, 34, 35 segur que les tindrem. Almenys el que és el mes de juny, jo crec que més de 33 graus no hi arribarem, de moment. Acabarem el mes doncs, més o menys amb aquestes temperatures. El mes de juliol i agost, que són quan apreten més, sobretot el juliol, segurament que algun punt de 36-37 hi arribarem. Aniran donades de calor, però no es veu que puguin arribar tant a 40 com feien 40-42 graus, o sigui, tan fortes com les passades. Sembla que aquest estiu serà més moderat o més normal, almenys. Podeu recuperar l'entrevista sencera a la web del programa www.canaltaronja.cat.